Presó comunicada i sense fiança per a la mare del nadó abandonat en un contenidor de Porto Cristo i per al seu cunyat. La tercera persona detinguda per la seva possible implicació, la germana de la mare, ha quedat en llibertat provisional amb mesures cautelars. La jutgessa els imputa un presumpte delicte d'assassinat. Bon vespre. Avui ha estat un dia intens de reunions per veure com s'avança en l'aplicació de la lliure elecció de llengua. Una quarantena d'entitats civils, educatives i socials rebutgen aquest pla i reclamen que es destinin els doblers a d'altres partides més necessàries. Són necessaris per la baixada de ràtios, són necessaris per infraestructures educatives, són necessaris per les plantilles i no per posar en marxa aquest despropòsit. Ha estat just després que el conseller Antoni Vera traslladés els acords parlamentaris en matèria educativa a la Mesa Sectorial d'Ensenyament Públic i la Mesa de l'Ensenyament Privat Concertat. El conseller assegura que no implicaran cap modificació legal. Això mentre l'oposició denuncia que l'acord entre el PP i Vox per la lliure elecció de llengua incompleix el decret de mínims perquè obre la porta a impartir matèries no lingüístiques en l'àmbit científic i social amb mateixa la llengua castellana. Els conservadors, però, ho neguen i es demanen responsabilitats. I anem en directe fins a Londres perquè avui s'ha celebrat la primera jornada de la World Travel Market. Segons l'Associació Britànica d'Agències de Viatges, la pròxima temporada augmentaran els viatgers durant els mesos de maig, juny, setembre i octubre. Al centre de Londres hi ha la nostra companya Marina Heredero. I aquesta previsió segueix la mateixa línia, el mateix objectiu que persegueix tant el sector públic com el sector privat a les Illes Balears, consolidar la demanda turística més enllà dels mesos d'estiu. Les Illes Balears són presents aquí, a la World Travel Market de Londres, abanderant un trinomi, és el que més s'ha sentit al llarg de tota la jornada d'avui: turisme, cultura i esport. I nova crisi política en el Consell de Menorca. La consellera de Vox, Maite de Medrano, ha demanat la destitució del director insular del seu departament, però de moment el president Dolfo Vilafranca li demana més temps i un nom de consens. Segons de Medrano, aquest cas podria fer trontollar el pacte de govern del PP amb Vox a Menorca. Una família israeliana denuncia que una professora de l'Institut de la Serra a Eivissa humilia el seu fill per motius racials. La professora, que també és regidora d'Unides Podem, assegura que les acusacions són falses i el claustre del centre li dona suport. Inspecció Educativa n'elabora un informe i valorarà si en prenen mesures. Un centenar de persones s'han concentrat davant la seu del PSOE de Palma i un altre centenar ho han fet davant la del PSOE d'Eivissa. Convocats pel grup Revuelta a Espanya, han protestat contra la futura llei d'amnistia que prepara el govern de Pedro Sánchez. I avui s'ha donat el sus a la tercera edició de l'Open House Palma. D'avui fins diumenge, 60 edificis i espais habitualment tancats o ocults a la ciutadania s'obren al públic de manera gratuïta. Tots tenen en comú que són els millors exemples d'arquitectura i de disseny de ciutat.